Ens trobem a l'antiga Britània, darrere de la pista de dos grans arquitectes romans, Apol·lodor de Damasc i Marc Vitruvi, dos influencers del món de l'arquitectura de l'època. Són llegendàries les seves baralles dialèctiques sobre arquitectura comparada a la taverna del navegant fins ben entrada la nit, que molt sovint acabaven amb les mans, però només un va ser el que va construir l'aqüeducte més important del món, l'aqüeducte de Segòvia. En aquest petit monestir hi ha la clau per desxifrar l'enigma. Si parem atenció, contem les columnes, observem la proporció àurea, mesurem els angles i recapitulem els graus, ens adonem que són exactament proporcionals als de l'aqüeducte de Segòvia. I qui és l'autor d'aquesta obra? Doncs tenim la sort, un d'ells algunes vegades signava. Sota l'enigmàtic sobrenom de Vitru trobem a Marc Vitruvi.